Benvolgut poble de Sitges, regidores, regidors, il·lustríssim senyor alcalde, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per la paraula. Fa uns minuts m'he vist obligat a prometre per imperatiu legal la Constitució espanyola. Vull evidenciar que aquesta promesa només ha estat per poder complir un tràmit preceptiu a l'hora de prendre possessió de la meva condició de regidor. Obligar els càrrecs electes a prometre fidelitat i acatament a les lleis que van contra els seus principis ideològics i els seus votants és una mostra de la manca de qualitat democràtica d'un sistema polític que sovint vol presentar-se a la societat com a exemple d'allò que no és. En el cas de la CUP, la nostra obligació serà la de lluitar per Sitges i des de Sitges per uns països catalans nacionalment independents i socialment justos. Això, ara i aquí, en aquest Ajuntament, vol dir comprometre'ns a defensar les nostres línies de treball polític amb les que vam presentar-nos a les anteriors eleccions. És els ciutadans i ciutadanes del municipi els qui prometem, i no per imperatiu legal, sinó per voluntat, ideologia i conviccions, treballar per un model de vila basat en la democràcia directa de la participació ciutadana, la defensa del territori, la justícia social i econòmica, l'ensenyament en català i de qualitat, l'enriquiment de la nostra cultura i la llibertat de la nostra llengua catalana i identitat. La CUP ens situem a l'oposició d'aquest nou Ajuntament per fer un treball constant i compromès que no faci que les coses siguin un joc de capricis i d'excessos. Som immersos en temps difícils i convulsos a nivell local també, per la crisi, les retallades que ens venen i vindran de Madrid i Barcelona, i per l'exocac nacional amb el fracàs del procés de l'Estatut. La CUP des de Sitges treballarem per impedir que avanci la dreta i defensar les classes populars perquè no paguin justos per pecadors del desgavell econòmic que vivim avui dia després d'anys d'irresponsabilitats. Però també ens situem a l'oposició per construir la unitat popular i estendre la mà a tot allò que creiem just i beneficiós pel col·lectiu de Sitges. Avui la CUP inicia un viatge que ens aportarà experiències i coneixements necessaris per créixer i millorar la nostra feina dia a dia i fer més gran i millor el projecte del nostre sentiment per defensar Sitges. Permeteu-me de citar a Lluís Llach en la seva cançó Ítaca per així reflectir-ho. Quan surts per fer un viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí sigui llarg, que siguin moltes les matinades, que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vagis a ciutats per aprendre dels que saben. Tingues sempre al cor la idea d'Ítaca. Has d'arribar-hi, és el teu destí, però no forcis gens la travessia. Fins aquí la meva intervenció. Moltes gràcies a tothom, visca Sitges i visca la terra.